34 anys i ella és 25 i nosaltres érem 25, no? Em sembla que és molt important i aquí m'hi volia recordar que, doncs, que una mica la xarxa per la salut també surt de la salut de cada dona, doncs hi ha la vice, i la Júlia, bueno, moltes altres que van començar i al moment van dir, de la campanya de l'avortament, que era molt obert, van dir, dona salut, campanya de l'avortament, i doncs van començar a fer xarxa, a fer apuntar amb tots els grups de dones, ja, que ara ho explicarà, no? Però bueno, em sembla que és molt important, doncs, que en aquesta casa, no, també la gent sàpiga, per això ho gravarem, perquè ho vegin tots els grups de la casa que existim, que fa 25 anys que existim, 25 o 30 grups, ara ho diré quants, però podem mirar-ho a la nostra web, i que en fi, doncs, que recordàvem que l'altre dia, doncs, estàvem parlant també contra les guerres i els mals que fan a la salut de les dones, i que sempre, doncs, tant una cosa com l'altra, doncs, el pacifisme va lligat també al tema de la salut, i la salut atreveix, evidentment, tots els projectes de la casa, perquè tots deixen una empremta en el cos de les dones, no sabem quina situació tinguem, i per aquí estem, sabem, assistint i organitzant-nos per canviar el món. Dono la paraula a la nostra super Margarita. Presidenta. Presidenta, també, tot el que queda. És molt divertit, això de que soc la presidenta des de fa... La tira, perquè ja sabeu que a les organitzacions ningú vol ser president i quan t'enxampen després ja no et deixen marxar, no? I en aquest sentit m'he recordat aquest matí que el meu fill, quan em vam fer presidenta, que era un adolescent, diu, mamà, ¿y te darán gastos de representación para vestidos? Para las reuniones, ¿no?, con el departament. I jo li digo, si un vestido largo, de sandalans. Sí, és que no ho hagi de posar. I encara de tant en tant em fa la broma, no? Continues de presidenta i sense pressupost de representació, bueno, quan és de nosaltres, no? Però estava pensant aquest matí, pensant ràpidament, perquè estic vivint un moment familiar una mica complicadet, però les meves companyes són així de tiranes, i m'han dit, has de dir quatre coses. Bueno, pensava, fa 25 anys, en aquell moment recordo que va venir la Maria Lluís Esteban a CAPS, que és l'associació que forma part de la xarxa, en la que jo estava treballant, no?, de documentalista i tal, bueno, fins fa un any, que ara estic Lili, doncs, i recordo que deia, no?, en aquell moment, el tema de la salut de les dones en el feminisme, en aquell moment estava com passat de moda, vull dir que el feminisme no estava centrat en el tema de salut, no?, com l'època dels 70 i primers 80, no?, tot el tema de autoconeixement i tal, i ella deia, i això és un problema, perquè moltes feministes, molt combatives en molts aspectes, sinó, bueno, jo faig un català una mica farcit de castellanes, però tinc moltes ganes de parlar en català, per cert, però saps que ho faria en català. Doncs, bueno, deia, però després, el tema de salut, diuen, no, això els professionals, com si el tema de la salut fos un tema, com li agrada pensar la medicina, no?, neutre, científic, a ideològic, a sense viatges, no? I no és veritat, no? La Marie Lluís deia, hem de tornar a posar la salut, no? Nosaltres ja estàvem d'això, no? A la xarxa, que estàvem començant, però a CAPS, perquè precisament jo treballava pel programa de la salut i qualitat de vida, i ja sabien això, però realment la resta de les feministes no estaven molt interessades. I jo vaig veure que un canvi important, no? Les jornades feministes estatals que van de Córdoba del 2000, del 2000, l'acte que van fer relacionat amb la revista nostra de Mujeres i Salut i sobre la xarxa i tal, van venir molt poqueta gent. I després, el 2009, les de Córdoba, van omplir de tal manera aquella sala que va ser impressionant, o sigui, que va haver-hi per fi aquest interès, no? Aquesta prendre consciència de que realment la salut, una altra vegada, les feministes, encara que no fossin professionals, tenien dret a pensar i a dir, no?, que no només els professionals tenen criteri, no?, perquè aquest és el tema una mica, aquests temes pseudo, ho dic amb tota la intenció, pseudocientífics, no?, que sembla que només els que saben poden parlar. Bé, doncs,
tornem a la xarxa, fa 25 anys, per això era pionera en aquest sentit. Nosaltres, bueno, les que vam començar, perquè jo estava una mica en la retaguardia, escoltava la Montse que m'ho explicava i tal, a caps, però estava la Vipen, no? La Montse, la Carme Català, la gent que no hi... que van dir, bueno, i si les latinoamericanes eren una mica les nostres mestres, en el sentit de fer xarxa, no? Xarxes de dones i particularment de salut, no? La RSMLAC, les de drets sexuals i reproductius i tal, havien instaurat, no? El 87 o així, el dia d'acció per la salut de les dones, que era el 28 de maig, no? Doncs, 10 anys més tard, aquestes dones de Caladona i de i van dir, ai, per què no celebrem nosaltres també el 28 de maig, no? I, bueno, va sorgir la cosa així, fer un acte, pensar un tema, de seguida s'havien adonat que la crida que feien les latinoamericanes no era extrapolable aquí, perquè normalment elles estaven molt centrades en problemes de salut de dones, molt de Centroamèrica, per exemple, mortalitat materna, vull dir, estan centrades en els temes més importants, més rellevants, més sagnants, no? I nosaltres doncs teníem altres problemes, com medicalització, etc. No? I bueno, vam veure que no podíem agafar la crida que elles feien cada any, que no era exactament la mateixa, que havien de fer la nostra, però bueno, vam fer aquell acte tan maco i per fer-lo vam pensar, bueno, i si connectem amb grups de dones o fins i tot institucions, no? Bueno, organitzacions, no? Com comissions o tal, que tenen una divisió, no? Una part de dones i salut de diferents, bueno, gent diferent que estava treballant sobre temes de dones i salut, o sigui, dones treballant sobre temes de dones i salut. I així, bueno, de Catalunya sí ens aglutinem, ens coneixem, les convidem perquè vinguin. I bueno, i d'aquell primer acte va sorgir ja un lligam. Des d'aquell dia vam comprendre que doncs, cada grup tenia coneixements del seu tema una mica més en profunditat que les altres, o molt, que podien aprendre unes de les altres, que podien demanar-nos favors i demanar-nos, els demanàvem una xerrada a cap sobre un tema i deien, no, això ho ha de fer la de plan, i això era perquè nosaltres no sabem d'això. O sigui que va ser així. I ja cada 28 de maig feien l'acte i després cap al 2000, Carme, 2002, com va ser que es va constituir una federació amb la intenció de poder demanar ajuts. No? I des d'aleshores tenim un ajut miserable que serveix per pagar la seu, no? El lloguer que li paguem a Caladona, clar, cada lliure d'alguna cosa, i el proveïdor d'internet i poca cosa més, i el pastís aquest procés, no? I bé, i ja està, i ja va, i benvingudes. Crec que he de presentar, no m'havia preparat res, perquè de veritat que a casa estic, bé. I m'ha dit, no sé, dos mises aquí el cartell i la presa. Les conec a les tres, però no tinc currículum, no sé, pesca. Però elles poden, bueno, ja veureu que saben molt. I primer de tot, la Maria Lluïsa Berrocal, que és de Creació Positiva, que és un dels grups del primer de tot de la xarxa, i que ens parlarà del tema... Una cosa, m'encanta. Pues la verdad es que no sé de qué. Porque claro, que era salud, donas y vulnerabilidad. Y nosotros como Creación Positiva, pues como que lo tenemos todo junto, revuelto y en este punto. ¿Cree que me tocaba hablar algo así como...? Sí. Ah, sí. Entonces, como nosotras, bueno, creo que me tocaba, si no recuerdo mal, que pudiéramos de alguna manera en este espacio hablar de dos aspectos que tienen que ver con el ámbito un poco de intervención que hacemos como entidad, que es el tema de mujeres y VIH
y por otro lado, mujeres y inclusión, que es el otro bonito tema que nosotros trabajamos, que es mujeres y inclusión, que era de estos dos aspectos. Iré entrando y saliendo en los dos temas, porque para nosotros están muy vinculadas, en el sentido de que hacemos un proyecto específico sobre salud sexual en el ámbito penitenciario, en el ámbito penitenciario de mujeres en Barcelona, en las dos prisiones, en la de Barras y en el módulo de donas de Brians U. Entonces, esto es muy raro. Nosotras tenemos ahora esta bonita imagen corporativa y ahora cuando venía pensando que, bueno, cómo la incorporamos a esta tertulia más que nada, era que el sistema de salud, la prestación sanitaria, el sistema social, el sistema de protección no nos entra. O sea, no es adecuado, no cubre las necesidades de las mujeres y no se tienen en cuenta las necesidades de las mujeres. Y aquí, eso, porque rompemos paradigmas, pero el sistema no se adecua. Y no se adecua en todas sus dimensiones. Podemos mirarlo desde el ámbito de los centros penitenciarios. Los centros penitenciarios están hechos para y por los hombres, por tanto, y para específicamente para las dinámicas que tienen que ver, ¿no?, con la masculinidad y con los hombres, no tienen que ver con las dinámicas que se crean con el tema de mujeres. Por tanto, las mujeres están metidas en módulos de hombres en unas dinámicas bastante complicadas en su cotidianidad, ¿no? Es decir, cosas como el tema de la salud sexual, la salud específica en relación a especialidades no está contemplada de forma muy claramente en las mujeres que están privadas de libertad, conllevando dificultades y malestares a las mujeres privadas de libertad en relación a su atención a la salud dentro del contexto penitenciario. Pero las mujeres que tienen el VIH, que están fuera del contexto penitenciario, pero que también están incluidas en un sistema que no las tiene en cuenta, pues sí. Y más, si pasas la siguiente, porfa. Porque no sé cómo está usada aquí. Sí. Un momento. María Luisa, tú. Voy, voy a ver qué pasa. ¿Te acuerdas yo? Diguem a la Gisela que pugi. Jo, lo que sí quería comentar és com... La cuestión es que estas situaciones de vulnerabilidad, sobre todo con temas de VIH y con mujeres en situaciones de institucionalizadas, y la prisión es una forma institucional, está muy invisibilizada. Los datos epidemiológicos en relación al VIH, ¿vale?, nos vienen a decir, ¿no?, que las mujeres es el 12,7% de los nuevos diagnósticos. Estos son los últimos datos estadísticos, ¿eh?, del ministerio, no es que esté muy vaga, sino que, que también podría haber sido, sino que los datos llegan al 2019. En este caso, los nuevos diagnósticos, las mujeres son, ¿no?, o representan casi el 15% de las personas que se infectan o que se infectaron, ¿no?, en el 2019. Aquí normalmente ponen la palabra solo. Un 15% de nuevas infecciones es un porcentaje considerable. Claro, como no representa el otro 85%, muchos de los proyectos o muchos de los programas que van para mujeres han estado decayendo, porque no se considera epidemiológicamente una población a la que sea necesario invertir en más programas, en más recursos, a no ser que además confluyan otra serie de vulnerabilidades. ¿Eh?
Si pasas a la siguiente, Irma, ¿vale? Claro, que si vemos la situación específicamente, ¿vale? Con una especie de perspectiva de género a la hora de interpretar los datos estadísticos, ¿vale? Nos encontramos que las mujeres son diagnosticadas en peor situación que los hombres. Esto significa que son diagnósticos tardíos, por tanto, eso va a suponer peor calidad de vida, mayor morbilidad, ¿vale? Y probablemente una peor recuperación a lo largo de todo esto, ¿vale? Otra de las cuestiones que también se planteaba, ¿no? Es como que el 85% de las mujeres se infectan en relaciones sexuales heterosexuales, ¿no? Y esto también implicará programas específicos, implicará una mirada en relación a la infección del VIH que ahora no la está teniendo, ¿no? Otro de los elementos a tener en cuenta son cómo la infección por VIH en el tema de mujeres confluye con otras situaciones de vulnerabilidad, como son mujeres en situación de procesos migratorios, básicamente, y mayoritariamente esos procesos migratorios también están dando lugar a situaciones de una mayor precarización de las vidas y un menor acceso a los servicios de salud. Si puedes pasar la siguiente. Por tanto, para nosotras el tema del VIH realmente, a poder plantear el VIH más allá de las mujeres o no que están diagnosticadas con esta infección, nos plantea poder plantear todas estas interacciones, ¿no?, que tienen que ver con las desigualdades, que tienen que ver con las vulnerabilidades, que tienen que ver con los efectos, ¿no?, del VIH en sí mismo, pero también de los riesgos asociados al VIH, ¿no? Y por otra parte también a un elemento que está muy presente y que para nosotras es absolutamente relevante, ¿no?, que es la interrelación entre las violencias machistas y el VIH. Es decir, aquellas mujeres que han sufrido violencias machistas tienen mayor probabilidad de infectarse por el VIH, pero aquellas mujeres que tienen el VIH tienen mayor probabilidad de sufrir violencias machistas. Y esta interrelación es interesante poderla tener en cuenta como otro factor de vulnerabilidad a la hora de poder hacer el abordaje, ¿no?, de un abordaje integral de las necesidades específicas de las mujeres, cosa que no se tiene en cuenta, ¿no?, en estos planes estratégicos que se hacen en el abordaje, sobre todo a nivel de la epidemia de VIH. Ay, qué pena que se vea tan mal. Esta es una maravillosa encuesta que hicieron la comunidad de mujeres que viven con VIH, que hicieron un estudio de cuál era la situación que tenían en diversas situaciones, ¿vale? Y preguntaron sobre las situaciones de violencia, para que veáis también un poco cuál es la causística a nivel internacional, ¿eh? Hicieron una pregunta que nos ha gustado tanto que la hemos incorporado, ahora os hablaremos de nuestro libro, ¿eh?, que la hemos incorporado en el nuevo estudio que estamos haciendo para tener una radiografía de cuáles son las necesidades específicas actuales de las mujeres con VIH, porque como no existe ese 15%, no está ahí, pues no hay datos, con lo cual nosotros hicimos un estudio en el 2003, ¿no? En el 2003 y en el 2004, y no hay más estudios. Por tanto, hemos decidido que casi 20 años después ya era hora de volver a tomar esta fotografía. Y dentro de... valoraban cuáles habían sido las experiencias que habían tenido en temas de violencia machista, ¿no?, y el porcentaje que han tenido, si la habían tenido o no. Pero tenían una pregunta que nos pareció muy interesante, que no la habíamos contemplado en el 2003, que era esta: el hecho de tener el VIH, te da miedo, no es que hayas sufrido, sino tienes una mayor percepción de miedo de sufrir violencias machistas por el hecho de tener el VIH, porque aquí ya no solamente si has sufrido o no, sino cuál es la percepción que tienen las mujeres en relación a poder sufrir violencias machistas, y eso, ¿no?, y esa percepción de alguna manera cómo condiciona su vida y cómo va a condicionar también los efectos a la hora de vivir también con la infección en sus vidas, ¿no? Pero bueno, hay un porcentaje, como veréis, bastante alto, ¿no?, de casi el 50% de las mujeres han sufrido violencias machistas, ¿no?, en la población de mujeres que viven con VIH a nivel internacional.
y casi el 70% tiene miedo de recibir violencias machistas por el hecho de tener el VIH. Es decir, que sí que hay una percepción de esta interrelación, de alguna manera es un imaginario que está en el colectivo y que por tanto es algo que se naturaliza, que puede pasar. Y esto es un elemento a tener en cuenta a la hora de hacer también las intervenciones. ¿Qué pasa en esta interacción? Entonces, para nosotras era, creemos que es bastante compleja, ¿no? Todo el abordaje, si no tenemos en cuenta el, pero cuando hablamos de violencia masculista estamos hablando en el amplio concepto, ¿no?, que la ley catalana establece como violencias masculistas, no solamente es en el ámbito de la pareja. Para nosotras todo el estigma y discriminación asociado al VIH, ¿vale?, también tiene un componente de violencia machista, sobre todo en el caso de las mujeres. Es difícil poder diferenciar, ¿no?, cómo ese estigma de discriminación afecta de una manera diferenciada y cómo de alguna manera interfiere en la vida de las mujeres de una manera también diferenciada y que tiene sus raíces precisamente en las violencias machistas, ¿no? Por una parte, en estas interrelaciones que también tiene que ver con el imaginario, ¿vale?, que hay en relación al tema del VIH, ¿no? Esto es un imaginario que es el que construye y que todavía sigue construyendo como la infección, ¿no?, y lo que hay alrededor de la infección, y es lo que además determina todos los comportamientos de estigma y discriminación asociados, que es cuando, cuando desde el comité se hizo también el estudio de estigma y discriminación. El ámbito sanitario es uno de los ámbitos donde más estigma y discriminación asociada al VIH se da. Es decir, aquel ámbito en el que en principio parece que tendría que ser el que más te proteja, el que más información tiene, el que más te va a cuidar respecto a la salud, es el de que tienes la percepción de que más estigma y discriminación tienes. Por tanto, ya en el diagnóstico, en el cuidado de la salud, las mujeres que van con el VIH sufren, ¿no?, se ven señaladas, ¿no?, en el propio sistema sanitario. Esto es, ¿no?, es decir, y tiene que ver con este imaginario, con este de perpetúa también esa visión de aquella mujer que se ha infectado por el VIH o es mala, pues hay unos comportamientos que no son adecuados, ¿vale?, o es mala, pues no tiene más, o es mala. ¿Vale? O es mala o es una víctima muy inocente, pero que también se la quita, es tonta, se la quita la carga de todo el tema de la responsabilidad. El hecho de el tema del VIH, otro de los impactos que estamos viendo actualmente es el tema de la soledad y el aislamiento. Las mujeres con el VIH también en este momento es una población que va envejeciendo. Y esto significa que se han acentuado unas trayectorias vitales donde el aislamiento y la soledad ha sido una forma bastante permanente. Y cuando uno va cumpliendo los años, estas trayectorias también se van manteniendo, generando también un mayor impacto en sus vidas por este motivo. Que se añade además todo el tema de la precarización. Es decir, en muchas ocasiones todo el estigma y la discriminación asociada conlleva unas rupturas de las trayectorias vitales, de las trayectorias laborales, de las trayectorias educativas, que conllevan además una situación de precarización, a la que se añade que muchas de estas mujeres pasan a ser las cuidadoras de los padres, de las madres, de las familias propias, ¿no? Con lo cual, esto es una suma, ¿no?, de vulnerabilidades que a la hora de hacer el abordaje son cosas que para nosotros importantes, ¿no?, a poder tener en cuenta, porque impacta de una manera muy clara, ¿no?, sobre no solamente la vida de las mujeres, sino las experiencias vitales y la experiencia en relación también con su convivir, ¿no?, con la infección del VIH. ¿Sí? Las experiencias de violencia en el contexto del VIH, el rechazo, el abandono de la comunidad, ¿vale?, les tienen que abandonar, violencia contra hijos e hijas, incluida la exclusión de la escuela,
adjudicar la responsabilidad de la transmisión a las mujeres, ¿vale? Y discriminación por expresión o preferencia sexual y identidad de género. Es decir, todo esto forma parte de esa expresión de las violencias más, machistas, ¿no? Violencia en los servicios sanitarios, ¿vale? El temazo de la confidencialidad, el tratamiento agresivo y discriminatorio y la negligencia en muchas ocasiones en relación a las necesidades de salud. Es decir, cuando está el VIH en el contexto, parece que todo tiene que ver con el VIH, no se mira muchas más allá. Vulneración de los derechos sexuales de una forma sistemática, el tema de la anticoncepción, en una temporada casi los abortos obligados en muchas de las mujeres por el hecho de tener el VIH. En muchas mujeres el hecho de tener el VIH inmediatamente pone sobre aviso al personal sanitario de que tú no vas a poder ejercer tu maternidad porque no hay estas posibilidades, con lo cual es algo que todavía impera, es decir, cuestionar muchas de las posibilidades que puedan tener las mujeres de los diferentes métodos para poder ejercer su derecho a la maternidad, ¿no? Las restricciones en lo laboral, que bueno, es un temazo también. La renuncia a trabajos, restricciones en la ocupación, los trabajos no se adaptan a las necesidades específicas, ¿no? Hace unos años las visitas médicas conllevaban una falta a veces al puesto laboral que no se tenía en cuenta, que por tanto hacía que muchas personas tuvieran que renunciar, ¿no?, a poder ocupar puestos laborales porque no se pueden ajustar tampoco ni siquiera las cargas laborales con la posibilidad corporal de cansancio que puedas tener. Es decir, no se pueden ajustar jornadas de 40 horas, ¿no?, en situaciones en las que el estado de salud no, impide, ¿no?, esta precarización, que es uno de los grandes temazos que no hemos conseguido tirar por delante. Adelante, Emma. Bueno, entonces, esto implica que en estos abordajes tener en cuenta que hay que generar oportunidades de recuperación y reparación específicas para aquellas mujeres que viven con el VIH, ¿no? Eso es un elemento claro. Pero en relación con las mujeres en privación de libertad, ¿vale? Esto se me tengo que callar ya, ¿vale? ¿Qué pasa con las mujeres en situación de privadas de libertad? Nos encontramos con unos contextos penitenciarios que no están adaptadas a las mujeres. Es decir, las mujeres están metidas en módulos de hombres, la mayoría de ellos. Módulos de hombres que hacen que las mujeres no estén en una situación de precariedad de espacios, es decir, no tienen espacios propios, ¿vale? Por tanto, tienen peores condiciones de alojamiento y esto va a conllevar en muchas ocasiones una mayor conflictividad. Es decir, no tienen posibilidad de poder estar tranquilamente en celdas de dos, sino que hay como un hacinamiento dentro de los espacios. Conlleva también que haya menos servicios de tratamiento, menos programas dirigidos a las mujeres y además los pocos programas que hay de reinserción laboral están súper feminizados. Y cuando digo súper feminizados es que la consigna es saber ponerte guapa, peluquería, limpieza, etcétera, etcétera, y coser, ¿no? Que normalmente estos programas además están peores pagados a la hora de si luego se habla del tema del perjuicio, con lo cual se van generando estos problemas. Ausencia de separación interior por criterio de clasificación. ¿Esto qué quiere decir? Que como no hay espacio para las mujeres, aquellas mujeres que están con delitos más graves, ¿no?, o que pueden tener una mayor conflictividad como ella, están conviviendo con mujeres con menor conflictividad y con delitos menos graves. Cosa que en hombres esto no pasa. Incremento de los programas, ¿no?, de acceso. Irma, por favor. Irma, pasa otra vez. ¿Qué pasa específicamente con mujeres privadas de libertad y la atención sanitaria? Uno, las mujeres privadas de libertad parece que además se las priva de conciencia y se las infantiliza, por tanto es... Hay una infravaloración del propio conocimiento que tienen de las mujeres, de su cuerpo y lo que les pasa. Entonces, esto ya nos pasa cuando estamos fuera en los servicios médicos, de me pasa esto, tal, tal, allí no. Una sobremedicalización, básicamente del malestar a nivel de salud mental. Las mujeres están sobremedicadas desde el punto de vista de salud mental. No hay programas específicos que se pueda trabajar, por tanto hay un mayor índice
de autolesiones de las mujeres dentro de, dentro de prisiones. ¿Vale? Grandes dificultades para poder acceder a la información de sus propias historias clínicas, ¿vale? Pero también de la información específica en torno al tema de salud sexual, pero cualquier otra de las cuestiones relacionadas al tema de la salud. Muy poca sensibilización por parte del voluntariado, perdona, por parte del funcionariado, sí, en relación a todo el tema de, iba a decir todo el tema de género, es decir, da igual, porque aquí es un tema tanto de las necesidades específicas de las mujeres, pero en relación a las orientaciones sexuales, es decir, realmente hay un estigma de discriminación en tema de las personas trans, y esto es un temazo ahora, ¿no? Que en las prisiones las mujeres trans pueden decidir si quieren ir a los módulos de mujeres o a los módulos de hombre, y da igual que estén en módulos de mujeres o de hombre, que el estigma de discriminación les va acompañando ahí donde están. Y hay bastante poco acompañamiento por parte de los servicios sanitarios, ¿no? Del apoyo a la información en tema de ITS, salud sexual, muchas dificultades de poder tener revisiones ginecológicas periódicas, el tema de las mujeres embarazadas dentro de prisión, sería el tema de que no, tampoco ellas tienen una sensación de seguridad dentro del espacio penitenciario. Sí. Este es nuestro libro. Si conocéis a alguien, si conocéis a alguna mujer con VIH, ¿vale? Por favor, que diga que participa en la encuesta. De entrada vamos 250, nos quedan todavía por conseguir casi 125 encuestas para poder tener una foto de la situación actual. Sin esta foto no podemos hacer incidencia de poder decir está pasando esto y las mujeres dicen esto y las mujeres necesitan esto y esta es la radiografía. Es importante que luego, si la podéis transmitir y pasar, pues quedaremos súper agradecidas. Inma, pues voy haciendo de mi libro, ¿vale? Y por último, muchas felicidades, Xarxa de Donar por la Salud, que ha sido un gusto poder estar aquí por los 25 años y nada, un placer. Gracias. Ahora parlarà la Marina Gallés i Clara, que és la filla de la nostra Inma, però no està per filla, sinó perquè en sap molt del tema i treballa a CEA i ens parlarà de les, suposo, les vulnerabilitats de les dones migrades, eh? I bueno, i moltes gràcies. En tot cas, gràcies a vosaltres per convidar-me, perquè després de sentir la Maria Luisa i ja ho veurà amb la Mercè quan vingui, la veritat és que jo no sé què faig aquí, entre tants anys, 25 anys i tanta experiència, però bé, jo sí que em cenyiré sobretot a les dones refugiades i les dones sol·licitants d'asil i dir-vos això, doncs, la meva poca experiència al costat d'aquests 25 anys, que és el que m'ha portat a veure, no? I quines són les vulnerabilitats en les que ens trobem. No he portat PowerPoint, però com a bona jurista sí que em toca posar-me acadèmica i us hauré de centrar una mica perquè sapiguem del que estem parlant, d'acord? Llavors, he de recórrer la llei, malauradament, però perquè sapiguem del que estem parlant quan parlem d'això, de persones, dones refugiades i sol·licitants d'asil. L'asil, que és la protecció internacional, és aquella protecció que es dona quan se sent un temor fundat a una persecució per un dels motius que diu la pròpia llei. Doncs, vaig a fer jurista, us llegeixo la llei, perquè veieu, a veure, el nostre imaginari ja ens porta a pensar els motius polítics, no? És asil, l'asil polític. De fet, a mi quan m'arriben és, ¿puedo pedir el asilo político? I tu, que hi ha molts tipus d'asil. I és el primer que els hi fas perquè elles mateixes puguin detectar quin és el motiu d'asil, no?
I la llei ja t'ho diu, doncs, per raons de raça, religió, nacionalitat, opinions polítiques pertinents a un determinat grup social, que aquí és on entrarien les dones, però la llei espanyola sí que ens determina dos motius molt específics, que són precisament el de gènere i orientació sexual. Que això és un gran avenç, perquè us podeu imaginar, no només per mi com a operadora jurídica, perquè em facilita molt la vida, sinó perquè vol dir que això, que ja es veu que un dels motius pels quals una persona pot fugir del seu país doncs és això, és per motius de gènere o orientació sexual. No? Llavors, aquest seria com el primer perfil que ens arriba, no? Una dona que ha patit una violència de gènere en el seu país i que l'obliga a marxar i a venir cap aquí. Llavors, quan arriba, doncs, demana aquest asil o protecció internacional. No? Llavors, derivat d'aquí, doncs, entrant ja en tema, no? Doncs, us podeu imaginar tots els problemes de salut que això suposa. No? No entraré en detall perquè ja som coneguts per l'audiència i en sabem molt més que no pas jo. No? Però quan aquesta persona arriba, hi ha la possibilitat d'entrar al que es diu el programa estatal. Val? El programa estatal és un programa que va lligar precisament a aquesta sol·licitud d'asil. I si tu hi entres, perquè hi ha uns criteris d'haver demanat abans dels 6 mesos, etc, etc, si tu entres dins aquest programa, tens com la cobertura que diguéssim és específica per a aquestes dones sol·licitants d'asil. I aquest és un programa integral on s'inclou doncs, tenir l'ajuda jurídica, i aquí és on, per exemple, treballo jo, és l'assessorament que els puc prestar, però també hi ha tota la vessant social. I la vessant social inclou doncs, una persona de referent social doncs, que és la que t'ajudarà a tenir l'accés a salut, i també hi ha un apartat molt important que és tot l'assessorament psicològic. I llavors, dins d'aquest programa hi ha un programa específic d'atenció psicològica, i a més són psicòlegs especialitzats en trauma. Per tant, diguéssim que és una ajuda específica, que molt benvinguda sigui, després ja criticarem un altre dia, que avui no és el fòrum, però que falten recursos, el col·lapse, el retard, la sobrecàrrega de feina i tot plegat, però així com a disseny, pensar està bé, és específic i teòricament recull totes aquestes diferències, no? Tant siguin culturals però també per raó d'idioma, que suposa que aquestes dones que venen d'això, un problema de violència de gènere o qualsevol dels altres motius que us he dit, no? Doncs té ja aquest programa dissenyat. Llavors, fins aquí, molt bonic, és el conte de fades, i no podríem deixar aquí, però no és veritat, perquè malgrat tot hi ha molta gent que no pot entrar al programa. Precisament perquè hi ha molta gent doncs, això que fuges com pots, arribes aquí i tens el cosí, el germà, o el cosí del germà, del germà, del germà, i acabes arribant i com que tens recursos, dius, mira, jo d'aquí me'n sortiré i puc tirar, però moltes vegades aquests recursos se t'acaben i llavors ja no compleixes els terminis per entrar en aquest programa estatal i llavors us podeu imaginar situacions de carrer i coses extres que tenen aquí. I llavors aquí és on entrem a la xarxa pública de salut, que el mateix no em referiré aquí, de tots els problemes que tenen qualsevol dona que vol accedir a la xarxa de salut, perquè a sobre aquí tornem a tenir el mateix, no? Tenim el problema sobretot idiomàtic, però també el problema cultural. Nosaltres diríem que tenim més o menys integrat doncs això, que tens dret a un metge, que tens dret a molts serveis, però clar, la gent ve d'altres cultures on, mira, jo tota la vida això ho hem arreglat així a casa i no tenen aquest accés ni aquest dret ni necessitat que et vegi un professional de la salut. No? Llavors us podeu imaginar que aquí hi ha moltíssimes coses que ens perdem, que es detecten i que el problema és que tampoc no podem tenir dades perquè no, queda totalment invisibilitzat bueno, aquesta part de la població, aquestes dones que arriben aquí i que no accedeixen al sistema de salut. El que sí que podem parlar, no? d'aquest perfil clàssic d'home que fuig per motius de gènere són de potser malalties o qüestions així més específiques, no? I jo sí que voldria posar de relleu el tema de mutilació genital femenina, que aquí també podem recórrer dades o tot plegat, però malgrat tot és una qüestió que és al revés, que aquí possiblement som nosaltres que no tenim integrat.
aquesta qüestió, llavors ja costa molt detectar-la. Jo, per exemple, jo sempre poso el mateix cas, una noia que va arribar també amb una violència brutal de gènere en el país d'origen, quan arriba aquí se n'adona que està embarassada, bueno, no va arribar aquí, va arribar a Portugal, que se n'adona que està embarassada i deixa el marit allà maltractador, el deixa penjat en el Portugal i ve cap aquí perquè tenia una tieta o no sé què. I quan arriba aquí, arriba embarassada, per tant, ara no us ho sé dir, però crec que va venir embarassada 3 mesos. Va venir embarassada 3 mesos, per tant, se'l va portar tot l'embaràs aquí, al part, al postpart, i llavors ja quan la tenia jo un dia així tranquil·leta, comencem a treure temes, més temes de va, ara ja anem a tornar a redactar la història, anem a portar fets nous, i de cop i volta ens apareix el tema de mutilació genital femenina, que dius, bueno, aquesta noia durant 7 o 8 mesos algú l'ha estat mirant i veient, i no vam detectar el tema de mutilació genital femenina fins 8 mesos després. I sorpresa meva, us ho podeu imaginar, però més sorpresa crec jo pel sistema sanitari. Llavors hi ha tota una sèrie de coses que crec que ens toca fer els deures des d'aquí, de pensar, doncs, quan tenim aquests perfils de dones, doncs, pensar, doncs, que hi ha d'haver temes específics i preguntes específiques que has de fer. Aquests serien els primers deures. Llavors, i aquesta seria també com el primer perfil, no? Però el que també ens ofereix la llei d'asil és, diguéssim, la resolució, no? Com acaba aquesta sol·licitud d'asil? Doncs també l'imaginari col·lectiu ens diu, pam, li donen l'estatut de refugiada a aquesta dona. I si és així, en el cas que compleixis tots els requisits, val? Però hi ha dues modalitats més. La primera és això, l'estatut de refugiada. La segona és la protecció subsidiària, que la mateixa llei ja diu, quan malgrat no complir aquests requisits de persecució per un dels motius taxats per la llei i tot plegat, aquesta persona, si retorna al seu país, pot tenir un dany greu, ser víctima de tortura, pena de mort, etc. Està en l'article 10, ja ho llegireu. Aquí se li pot donar una protecció subsidiària, perquè la seva vida corre perill si torna. No és una refugiada, però li donem aquest segon tipus de protecció. I més enllà d'aquí, n'hi ha una tercera que és, va, pot ser que aquesta persona no compleixi els requisits de refugiada. Pot ser que la seva vida no corri un perill d'aquests imminents greus que diu l'article 10. Però pot ser que per raons humanitàries aquesta persona s'hagi de quedar aquí i l'autoritzem a quedar. Va? Quines són aquestes raons humanitàries? Doncs aquestes raons humanitàries són bàsicament motius de salut. Salut greus. Greus és una paraula que s'afegeix. No? Llavors aquí diríem que tenim el segon perfil, no? De persones que ja venen malaltes, perquè després jo avui només us parlo de la llei d'asil, tenim la llei d'estrangeria que ens parla de malalties sobrevingudes. Si tu vens aquí i llavors tens una malaltia, vas per un altre camí, però el camí de jo ja tenia una malaltia que en el meu país segurament em podria causar la mort, doncs si vinc aquí per aquests motius, per raons humanitàries, se m'hauria d'aconseguir. I aquí és on Espanya en concret té molts deures perquè no es donen raons humanitàries. Ara de cop i volta les xifres han pujat perquè les que coneixeu més els casos, després del 2019 en Venezuela s'han començat a donar raons humanitàries. Va? També podríem donaria per una altra conferència i podríem parlar una estona. Benvinguda sigui igualment, que li hagin aconseguit això a totes les persones de Venezuela. Però la llei, segons el meu punt de vista, no era ben bé per això, sinó per malalties. No? Llavors aquí us podeu imaginar que ens podem trobar tot un reguitzell de malalties, val? Podem pensar en càncers o de fet qualsevol malaltia que, bueno, no sé, des de tuberculosi, malalties que potser nosaltres aquí tenim controlades, però que és veritat que una persona amb el país d'origen doncs podrien causar-li fins i tot la mort. D'acord? I aquí també ja no em repetiré, però sí que entra el tema UVH, que us hem tenint en compte tenim les nostres relacions i treballs conjunt. Però bueno, sí que és veritat que és
és un àmbit que és molt desconegut i clar, quan ja, segurament és això, eh? Quan ja trobes la dona, parles amb ella i està malalt i tot plegat, doncs han passat molts mesos, però sí, també fem crides a que la gent conegui una mica la figura de l'asil, perquè precisament moltes vegades, doncs, segurament gràcies a això, doncs això podem arribar inclús a salvar vides, val? Perquè se'ls pot concedir no només la resolució final, sinó que l'avantatge de l'asil és que en el moment en què et sol·liciten d'asil, això ja et dona dret a una autorització de residència, que després és de treball, i això ja us podeu imaginar que és el que et dona accés a la salut. Val? I ja que parlo de la documentació, doncs aquest també és uns altres deures que ens hauríem de posar aquí, perquè malgrat tot molta gent no coneix la famosa targeta roja que et documenta com a sol·licitant d'asil, doncs a molts llocs, malgrat tot, segueixen sense conèixer aquesta documentació i no s'atorguen targetes sanitàries, vull dir, problemes que segurament us trobeu vosaltres fa 25 anys, malgrat tot, a dia d'avui segueixen passant i moltes vegades l'accés a la salut doncs es veu interromput, doncs per això, perquè la gent simplement no sap què és l'asil i no sap quin és el document que documenta com a sol·licitant d'asil. No sé com vaig a temps, però... Ui. Bé, doncs res, vaig tancant, perquè jo diria que més o menys us he explicat el que us volia explicar. Val? Tenia aquí, bueno, per qui vulgui després, si no la xerrada, podem parlar del cas així més actual de dones, Ucraïna i salut, però potser podem deixar-ho també per un altre dia. Val? I ara sí que, bueno, una mica de conclusions, val? Que bàsicament les he agafades de l'informe anual que fa el Foro per a la integració social de los inmigrantes, val? Més que res per veure com a sobre de totes les coses que hem estat parlant, com la pandèmia ha afectat a les persones migrades. Val? No diré res que no intuïu, val? Però bàsicament és això, el context de la pandèmia el que ha servit o el que ha suposat és que s'hagin incrementat les desigualtats que ja afectaven a totes aquestes persones migrades, doncs us podeu imaginar que amb la pandèmia s'han vist més agreujades. Val? I sobretot aquí és on s'ha vist més la vulnerabilitat, és en tot el tema de la protecció social i sanitària de tota la feina domèstica que hi havia a Espanya. Són segurament les dones que fan treball domèstic són les que s'han vist més perjudicades en temes de salut durant la pandèmia. Val? Una altra cosa que es critica, doncs, és que clar, es van posar tots els controls fronterers, es van trencar fronteres, també per motius de salut pública, i això va impedir molt l'accés al dret d'asil, perquè clar, si la gent no pot creuar fronteres no pot demanar asil. Tenim també aquella visió, no, de les pel·lícules del poble corrents a una ambaixada i jo la pido asil, doncs això, malgrat que l'article 38 permet a l'asil en consulats, no se n'estan donant. Bueno, hem començat ara a l'Iran d'Afganistan, hem vist 4 o 5, però no és així. L'asil, de fet, es demana quan tu arribes al país. Per tant, aquest tancament de fronteres durant més d'un any o dos ha suposat una baixada impressionant, aquí diuen les dades, una caiguda del 43%, vol dir que durant dos anys hi ha gent en situació molt crítica, que la meitat, podríem dir, no ha pogut arribar a demanar asil. I això, bueno, des del foro aquest, doncs, realment es critica, no?, que per motius de salut pública no es pot veure vulnerat el dret a petició d'asil. Llavors aquí diuen una cosa que ja us he avançat jo, no? que la figura de les raons humanitàries, aquestes que us explicava, doncs s'hauria d'incrementar molt més, que és veritat, aquí ja ho diuen, no? Que bien que les xifres s'han augmentat, però són realment per qüestions de Venezuela, val? I sobretot recalquen una cosa molt important, que és els temes de salut mental. Que ja us he dit que la gent que arriba en programa, doncs molt bé, que res, doncs hi ha tot de serveis especialitzats i es detecten, però clar, hi ha molta gent de fora del programa que ja, t'ho diuen no? Les dades, que hi ha molta altra gent que no s'està detectant i que no se'ls està donant, doncs, aquesta figura de raons humanitàries. Val? Bueno, igualment, malgrat aquest sistema d'acollida que us he dit que està ben dissenyat i tot plegat, us podeu imaginar que malgrat tot segueixen faltant places, i sobretot faltant places
dels sistemes especialitzats i sobretot en salut mental. Nosaltres ens hem trobat amb gent als nostres dispositius que els volem derivar a un servei especialitzat de salut mental i que no ho hem pogut fer. Val? Parlo, però sí que vull dir que el fet aquest de negar el dret i deixar sense cobertura sanitària una part de la població és un problema que és de totes i de tots, perquè deixar sense cobertura una part de la població en el fons ens deixa sense cobertura a tota la població. Una de les dones que estan acompanyant altres dones està una mica deteriorada, també. I bueno, és un reconeixement a totes les persones que estan a primera filla, a primera línia, i que portem molt de temps, unes més, altres menys, però l'esforç és el mateix. Vull dir que ens trobem totes en aquest lloc. I amb això jo us volia explicar una mica del conte de com va començar tot. Jo vaig començar a treballar en el Raval al finals dels 90. Soc jove, però tinc molta experiència. Gairebé 30 anys després encara pensem que la nostra feina és necessària. Vull dir que això també és una mica decepcionant, no? Perquè dius, ostres, després de tant de temps, no? I per això era important saber d'on venim, no? Què estem fent i quin és el recorregut fins ara, perquè potser coneixent les històries saps una mica doncs, què has fet i què t'has deixat fer i quan analitzes també va bé. No? L'inici d'en Vitona és el carrer Robador, que era un petit... i vam començar amb un petit estudi de necessitats. Ara quan es fan moltes publicacions i es fan, no dic per la teva enquesta, dic perquè la gent diu, no, és que tenim pensat, és que... Nosaltres vam començar així, a peu de carrer, a preguntar a les dones quines edats tenia, perquè nosaltres veníem d'un programa d'intercanvi de xeringues, estava allà bàsicament en una població molt més masculinitzada que jo, però bé, ostres, què els hi passa a les dones que exerceixen treball sexual, perquè jo parlaré d'això, de dones que són putes i que tenen l'estigma de puta i que amb el seu cos fan coses, no? I que són dolentes també. No? Bé, tot això va començar. Llavors també dic, ostres, doncs mai sense elles, és un altre eslògan que ara està molt de moda, però ja no teníem començar així, vull dir que era natural, no teníem tampoc molta noció de que fèiem aquelles coses, que després de dir-nos això, encara ara és important, mai sense elles, mai sense el seu parer. No? Vam iniciar aquest treball, també ho vam fer amb una dona treballadora sexual del barri, que és amb la que mà a mà doncs vam anar començant picant els boblers, els bars, vam començar a introduir-nos, perquè no ser unes intruses, no? Perquè d'alguna manera anàvem a la mà d'una altra dona que era la que tenia més expertesa, i allà m'hi vaig ficar jo. Llavors, i on ho vam fer? Doncs no ho vam fer en un lloc, no? Les dones li tenen llocs propis, llocs, doncs eren llocs informals, eren perruqueries, eren... Pues, bars, van començar l'Ateneu del Raval, llocs informals perquè eren llocs de trobada exclusius per dones, a les que es podien trobar i parlar de les coses que els hi passaven. És a dir, que això encara ara continua sent necessari, espais de seguretat per dones on parlin de les seves coses. Nosaltres veníem del món de l'psicologia, els professionals vam engegar la nostra entitat i eren, bueno, des del punt de vista professional, però eren promotores d'accions amb una mirada crítica del sistema de salut i el sistema social. I també, d'alguna manera, engegar un programa de treball sexual al barri del Raval i d'aquella manera que ho vam fer, doncs jo crec que, bueno, que tenia mèrit en aquell moment, que hi havia moltes entitats, però no tenien aquesta mirada de
de posar en rellevància la veu de les dones i sense necessitat de que vagin un curs de costura, sense que vagin, no?, sense que hagin de deixar el que estan fent i escoltar les seves històries sense cap dramatisme, sinó escoltar-les des de la realitat que tenen i veure què volen i què desitgen. Per tant, us diré, vam fer un eslògan, llavors no teníem idea d'eslògan, és a dir, l'eslògan era Mujer dedicado a ti, salut en la calle. I aquest era el cartell que penjàvem cada setmana, la Blanca i jo tots els bars, perquè en definitiva el que volíem era, doncs, convidàvem a una xerrada sobre preservatius, una xerrada amb l'apropament de les persones que estaven, les ginecòlogues que estaven a Drassanes, serveis socials, és a dir, que intentàvem que hi hagués un apropament del que seria no, els serveis oficials de les persones que, de les dones que estaven allunyades del sistema. Per què? Perquè anaven a gomes i navajes, anaven al farmacèutic, prenien les pastilles, els antibiòtics, perquè així se'ls passava tot, i clar, diuen, no, a veure, tenim una targeta sanitària, o podeu tenir una targeta sanitària, teniu tot el dret a anar al ginecòleg o a la ginecòloga i explicar què us passa, i també vam veure totes les dificultats que hi havia respecte a, en un principi, a dir, mira, em passa això i sóc puta, no? És a dir, i vam dir, bueno, ostres, per què no expliques que el teu cos també és el teu instrument de feina, no? Perquè et passaran més coses, vull dir, potser l'assessorament que has de rebre o l'atenció que has de rebre és més especialitzada. Bé, doncs aquest estigma estava present i va durar molt de temps i hem estat treballant moltíssim amb les dones, però també amb els professionals. No? És a dir, que el tema dels drets i dels drets de ciutadania, una mica el que estaven exposant elles, no? El tema d'apropar a les dones als serveis públics era la nostra idea. Nosaltres no pretenem en cap moment fer una publicitat, no som un centre privat de salut, no pretenem fer proves al marge del sistema sanitari, no, no, el que nosaltres volem és que les persones tinguin una targeta sanitària i puguin accedir a uns serveis de qualitat que siguin atesos de manera amb garanties i sense discriminació. I aquesta és la nostra feina. I llavors que penso, doncs estem igual que al principi, perquè ara sí que és cert que la tramitació de la targeta sanitària també va començar amb un dels grups de la Generalitat, doncs, que fèiem una pilota amb persones migrades i diuen, doncs, fem unes també per treballadors del sexe. I això encara dura, però bueno, aquesta és la via, d'alguna manera tenen la via d'entrada, però això no et garanteix que doncs, a la recepció d'un servei sanitari et demanin una documentació perquè ets racialitzada o perquè tens una pinta que dius, aquesta dona com és possible que tingui targeta sanitària, no? I bueno, sí, això continua passant. Llavors què passa? Doncs, llavors tenim el servei d'acompanyament, que anem allà, o fem la trucada respectiva, o bueno, truquem a Salut i diem, escolta, aquí alguna cosa no està passant, no? Perquè ja tenim moltes normatives, tenim molts protocols, tenim moltes fulls que arriben als serveis, però la gent no s'assabenta, o bueno, les condicions d'informació i de garantia d'informació no s'estan complint. Tot això encara passa. El tema que deia era que nosaltres vam començar amb algo molt informal. Molt informal era, doncs, això, trobar-nos, berenar i parlar de les nostres coses, de les nostres i de les d'elles, no? Vull dir, nosaltres dèiem, vosaltres què voleu? Doncs mira, i nosaltres què podem fer? Doncs nosaltres podem fer això. I aquí vam arribar a un entente. El que sí que es va veure des del principi és que nosaltres els vam oferir, per què no us constituïu com una associació de dones? Vull dir, us ajudo, no? Us ajudem. Us constituïu legalment o no legalment i nosaltres, bueno, doncs estem a l'ombra ajudant amb temes jurídics o tema de Constitució, perquè ja veníem de muntar una entitat nosaltres, no? Realment vam començar apuntats a veure, a dir, no, però et poses tu, no, però jo dono però clar, doncs que llavors no és això, perquè es tracta de que vosaltres munteu una entitat i vosaltres defenseu els vostres drets. Doncs això, encara ara sí que han sortit alguna entitat i hi ha gent que dona la cara, dones que estan donant la cara i defensant els drets, no? Però penseu que fa 30 anys era molt complicat. Per què? Bueno, per coses que encara, no? Pues poden ser identificades, reconegudes, i l'estigma de nou, no? Aquestes trobades setmanals es van anar ampliant, llavors vam comptar amb un petit pressupost, com sempre, no? D'una hora en un lloc vam començar a fer estades al carrer Robadors, llavors a proporcionar preservatius, a proporcionar educació sanitària, a proporcionar acompanyaments, a tramitar les targetes sanitàries i tot això que vam dir, ostres, que bé, no?
llavors vam patir un altre tema que és important també al barri, que depèn del barri que estiguis, doncs els edificis cauen, no? Molten bé altra gent que viu de fora i són edificis molt bonics i són veïns que diuen que no volem un barri digne, i tot això afecta la salut de les dones, perquè de cop i volta els tiren coses pel balcó, les graven amb càmeres, s'han d'amagar, no? Els portals, i tot això comença també amb una ordenança que es va constituir el 2006. I és l'ordenança de civisme. Això va fer, va fer que arrel de les multes de la persecució, doncs les dones empitjoressin la seva salut. Per què? Bueno, perquè van ser considerades com a ciutadanes de segona o tercera categoria, i tothom, la policia, els clients, els veïns, van creure que eren superiors. Llavors, per tant, era algú que havia de desaparèixer, marxar, i no tenia les garanties de poder apropar-se amb la mateixa tranquil·litat que feia abans. És a dir, que això també està afectant, i va afectar molt a la salut de les dones, malgrat que des de la creació de l'Agència d'Avis de l'Ajuntament doncs es montés també programes paral·lels a això per pal·liar aquest efecte, que era doncs fer treballs a la comunitat, dones que estaven en multes, perquè això volia dir que faig un treball i trec la multa, vull dir que no s'havia entès res del que volia dir fer un greuge, no? Una oració a les dones que estan al carrer i no són culpables de res. A partir d'aquí doncs, ens van treure del local on estàvem, perquè, bueno, doncs això, perquè aquell edifici el va comprar doncs un fons voltor, van fer edificis, nosaltres vam haver de buscar un altre. I això també vol dir que hi ha molta més precarització, perquè els lloguers eren més cars, i d'estar en un lloc petit, doncs tot això també ho vas carregant a la motxilla, no? Vas carregant a la motxilla tota una sèrie de coses, i això també, doncs, a dir, però no passarà res, perquè farem d'aquest nou local un espai ampli on atendrà aquestes dones. I llavors vam dir, bueno, ens vam venir cap amunt, vam dir, bueno, doncs fem atenció social, assessorament sexual i reproductiu, prevenció i atenció de les violències masclistes, perquè clar, bueno, si ens hi posem, doncs, obrim la porta i és això, no? Destapa la caixa de Pandora i comença a aparèixer tot. Dones racialitzades, l'any 98, venien dones de Nigèria, asil, violacions pel camí, vam començar amb estudis, unes històries terribles, terribles, terribles. Bueno, VIH, dones que estan embarassades i que tenen VIH, seguiment d'això, dones que tenen criatures petites i de cop i volta els hi volen treure les criatures, judicis, bueno, anar a la consellera, bueno, vam tenir, bueno, vull dir, estem parlant de salut, eh? Vull dir que estem parlant de salut, però vull dir tot això, una entitat que està ballant per la salut, doncs totes aquestes coses. Llavors, també, actualment, estem al carrer Sant Rafel, doncs tenim una part jurídica molt important d'atenció a dones que ens complementem amb altres serveis específics, i també som un centre comunitari de VIH, el VIH és algo que està en el nostre ADN i també seguim, doncs veiem moltes qüestions aquestes, no? També, a part del que us deia, no? No només hi ha una barrera doncs, idiomàtica, que moltes vegades hi és, sinó hi ha una barrera del sistema, no? Que t'expulsa, i aquí tenim, bueno, doncs el que us deia, molta feina. També fem proves d'embaràs, és a dir, que hi ha dones que volen continuar l'embaràs, però moltes dones que no, llavors bueno, hem patit totes les tràmits de dir ara t'ho paguen i ho avancem nosaltres, ara no, ara pares gratis, ara vés aquí, ara no, ara vés allà. Vull dir que penseu que en principi era un moment que havíem d'avançar diners nosaltres, perquè les dones havien de vessar diners però no tenien diners, no tenien comptes bancaris, però allò es va canviar. Ara sí que poden, però han de signar, i han de fer moltes voltes per moltes coses. Van passar també el moment que prenien les pastilles elles mateixes, i això ho acabem ràpid, no? Amb el saber. També era, vull dir que hem passat per molts moments, vull dir que ja la tornem d'alguna manera a estar, com diem, bueno, què passa amb les dones que volen fer una interrupció voluntària, quantes preguntes els has de fer, quantes coses han de passar perquè aquesta persona pugui lliurement decidir el que vol. Bueno, us treballem això des de la perspectiva de drets sexuals i reproductius, i també utilitzem, bueno, doncs això, metodologies variades, a dir, tant fem atenció individual, com fem grups, com fem els tallers d'assessorament jurídic, perquè es constitueixen com una part fonamental, és a dir, tu pots tenir drets, però si no tens accés als drets, si no coneixes els teus drets, i si no pots seure davant d'un professional o d'una professional i dir, escolta,
jo no sóc la subjecta passiva, sinó sinó poder exercir el teu dret d'una manera tranquil·la, reposada i amb arguments, que és el que intentem fer. Penseu una mica que l'any passat, també que és la postpandèmia, atenem normalment, vam atendre 362 dones cis i 129 dones trans, vull dir que són números que passen dones pel servei. D'aquestes, també una mica per fer una pinzellada, però que us indica una mica la diversitat, 20 d'elles són espanyoles, de totes les que tenem, vull dir que hi ha dones autòctones, però la majoria són dones estrangeres, racialitzades. I 95 d'aquestes 372 i 129, només 95 tenen permís de residència, és a dir que encara més problemes i més tràmits i més qüestions. Llavors també treballem amb dones de 23 nacionalitats, quan parlàvem de factors, no?, culturals, tant d'una banda com l'altra, com estereotips, com, imagineu, hem après bastant d'elles, perquè clar, vull dir, hem après a escoltar, sobretot, escoltar, no jutjar, i entendre per què algunes persones necessiten uns tempos, perquè algunes no volen accedir al sistema, perquè algunes fan coses que nosaltres no entenem però després les entenem. Bueno, també en aquest darrer temps, penseu que del 25 al 35% de les dones ateses en aquest any són noves, és a dir, que tenim un pool de persones que són freqüents, que pots fer un treball, però tens en un moment determinat, 25-35, que són noves i necessiten tramitació de targeta sanitària, en realitat moltíssimes coses d'entrada allà, és a dir, que estem això. I d'alguna manera, un altre eslògan seria la precarietat fa oblidar la salut. No? I estem amb dones treballadores sexuals que estan contactant al carrer majoritàriament, que no tenen llocs adequats on ocupar-se Raval, per què? Perquè van tancar els moblers, perquè van tancar els bars, perquè van tancar els hotels amb horari fraccionat, perquè han estat exposades a moltes dones a pisos amb certa clandestinitat, a pisos amb no gaires condicions com podrien tenir-les abans en un hotel, i tot això també empitjora la qualitat de salut de les dones. Bueno, hi ha molts estudis que parlen d'això, però bueno, en principi el tema de la renda, vull dir, són dones que tenen el que guanyen al dia. Si al dia no tenen res, no poden fer una previsió per llogar una habitació, per estar en unes condicions adequades o per descansar un moment per un dia o dos perquè ja tinc prou diners i descanso. És a dir, que són dones que estan 20 hores o 18 hores al carrer, i això vol dir també una afectació a la seva salut. També hi ha informes del dret a l'habitatge i la pobresa energètica i l'impacte a la salut de les dones. Aquestes dones, les treballadores sexuals, també tenen doncs, dificultats per accedir a un habitatge, tenen pobresa energètica, tenen dificultats per pagar els rebuts i tenen, i això notablement, els problemes habitacionals i els problemes de pobresa energètica i digitalització d'accés als tràmits, doncs penseu el que això suposa també. Quan has de demanar una cita prèvia a través d'internet, quan has de fer un tràmit legal o has de fer qualsevol inscripció dintre d'aquest meravellós món digital que tenim i que tant dificulta la vida a moltes dones i a moltes persones en general. No? És a dir, que nosaltres pensem que les dones que tenim al final transita pels serveis, una mica d'aquí i una mica d'allà, i això no ajuda a una visió completa i centrada a la persona com voldríem. Els serveis de l'administració tenen el temps i els recursos i les entitats acumulem demandes que malauradament hem de restringir o derivar a serveis o entitats amb més recursos. I això suposa també un afebliment i una mala praxis de cara a l'actuació. Les dones també cal destacar que amb la Covid i amb tota la pressió que hi ha al carrer, policial, veïnal, han perdut poder adquisitiu. Parlem de dones que podien tenir unes dificultats d'accés a la xarxa pública, però tenien diners. I ara són dones que no tenen diners, són pobres i estigmatitzades, i a sobre les volen fotre fora. És a dir, que abans tenien independència econòmica i ara no la tenen. Abans podien treballar amb les dones d'una manera més integral i no, i ara anem, a la tenim la sensació que anem posant pedaços, no sé vosaltres, però posem un pedaç aquí, un pedaç allà. I també hi ha una insatisfacció mútua de les dones perquè no podem arribar més enllà de cobrir les necessitats que es manifesten i també de les professionals que estem treballant. No?
També és veritat que les dones que trobem ara al carrer han canviat de perfil i també la mirada interseccional és present i potser encara més calen abordatges enfront a aquestes noves necessitats. Ara trobem que dones treballadores del sexe també són consumidores de substàncies, o dones consumidores de substàncies tenen el treball sexual com a font d'ingressos, i dones que estan vivint en ecopisos perquè no tenen altre lloc per ocupar-se. Tenim dones que estan violades dins dels ecopisos i tenim una situació molt greu de salut mental provocada per totes aquestes qüestions de dones que viuen al carrer. I si voleu venir un dia i us ho ensenyo, perquè està a la vista de tothom, de totes les taules tècniques i de tots els del districte i de tots els càrrecs, i ho hem posat en coneixement, i ho torno a dir, que les taules tècniques no serveixen de res si no hi ha accions contundents, ràpides i àgils. I violacions de dones no és una qüestió important, no sé quina és. Per tant, penseu que treballem amb tenir en compte que bueno, altres condicionants no, de les treballadores del sexe, que significa, bueno, doncs, té a veure, com ja us deia abans els llocs de carrer, els llocs on s'exerceix la prostitució, com qualsevol activitat, les condicions dels espais de treball afecten la salut, les condicions de treball i laborals de l'exercici de la prostitució, l'impacte de la situació administrativa en les condicions de treball sexual, no és el mateix ser racialitzada o tenir papers o no tenir papers o tenir xarxa al teu voltant o bé fer prostitució forçada o fer prostitució voluntària, és a dir, tenir autonomia o control dels moviments. També hem de tenir present que a vegades aquestes dones, i això ja passava abans, fan places, són itinerants, ara estan aquí, en aquesta comunitat autònoma o en aquesta població, se'n van a una altra, això significa ara ho faig el seguiment mèdic o no, una targeta sanitària, bueno, també això forma part de l'atenció, tenen horaris determinats, el que deien, hi ha dones que passen moltes hores al carrer, hi ha dones que tenen moltes dificultats d'aixecar-se perquè estan treballant tota la nit i anar a una analítica a les 8 del matí o a les 7 del matí. Bueno, té a veure també els ingressos, té a veure amb la seguretat percebuda, amb la seguretat que tenen, i en definitiva també cal veure doncs, això, què porten a la seva motxilla, no? Els obstacles també de la vida diària, els professionals d'atenció als serveis, té a veure l'estigma, la mobilitat econòmica, la inestabilitat, la manca de recursos. I també, queden pocs minuts, també vull a part de fer aquesta pinzellada, també vull d'alguna manera posar en rellevància, que és el que us deia abans, no? de les problemàtiques que afecten les treballadores sexuals i que estan molt relacionades també amb les violències institucionals. I aquesta paraula sona molt, però aquesta paraula és super necessària que intentem incloure-la en qualsevol xerrada, fòrum o trobada d'amigues, perquè això està així. No? Penso que bueno, que estem una mica amb la lògica de la supervivència, no? I recorregut, les dones estan transitant amunt i avall amb les pors de perdre criatures, amb la por de ser expulsades, amb la por i les revictimitzacions fan que no puguin treballar, també no puguin ser ateses des de la confiança, que desconfien. Moltes vegades quan les dones s'apropen als serveis desconfien i és normal perquè a vegades les veritats de les dones no són considerades veritats, totes, moltes vegades posen en qüestió i clar, doncs hi ha serveis molt importants com són l'atenció social, sanitària, psicològica, que és molt important doncs, que ens les creguem. No? I també són infantilitzades, que és el que deies, no? Vull dir que o bé ets una víctima o bé ets tonta o ets una criatura. No? Per tant, intentem no perdre el contacte directe amb les dones, veure què passa al carrer i ser molt conscient de les violències i discriminacions que pateixen. També intentem aliances amb entitats amigues, amb entitats que tenim lluites comunes i recolzar la feina. I també afegir el que deia, no? Les dificultats que tenim com a entitats, la càrrega emocional de les professionals d'atenció directa, que és molt elevada, per fer front a aquestes situacions, perquè si nosaltres d'alguna manera som privilegiades, imagineu totes les històries que cada dia hem d'escoltar i moltes vegades amb molta impotència perquè tots els tràmits són molt complicats i els recursos no estan adaptats per atendre aquestes noves necessitats. I tornem a parlar de violències institucionals cap a les entitats, cap a les dones que estan a les entitats, ADES està a punt de fer un ERTE i va ser demà ja fa temps. I, bueno, i continuem, no sé qui serem les properes, però això també cal denunciar. És a dir que bueno, jo acabaria, no vull ser agorera, però sí que d'alguna manera
comentar doncs, que, bueno, que estem aquí després de molt de temps, que seguirem segurament, que seguirem amb les aliances, però que hem de denunciar que aquesta situació d'ofec ja n'hi ha prou, i perquè les dones, estem molt al costat de les dones i sort que ens tenim, però bueno, ja n'hi ha prou. Gràcies. No cal, no? Pel debat, vols dir? Per sí, pel debat, perquè jo marxava. I bueno, fem-lo curtet i passem al cava i al pastís, eh? Sí, si no, quedarà sencer. Però, bueno, anem demanant paraules, tampoc cal que et substitueix i vaja. No, ja, però sortiré, si perquè hem de fer la... en un moment donat. Vale. Molt bé, encantada de totes les vostres exposicions de com ho heu fet, no dels problemes que venen, els problemes més aviat deprimeixen, però bueno, qui té... Voleu preguntar alguna cosa més? O preguntar o dir o... No? Jo crec que ha quedat tots bastant clar. Sí. Bon dia, algo? Sí, no, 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 apuntaves tu, Mercè, sí, que, bueno, que havies fet una anàlisi d'on venies, el recorregut que hem fet i on hem arribat, i la casuística o la problemàtica, jo almenys ho he percebut com que ha estat la mateixa. O quins avenços han fet o per ajudar o per integrar a totes les persones que treballen del sexe o amb el seu cos com a instrument d'eina per poder conscienciar-les o d'alguna manera professionalitzar-la a aquesta feina, no? Perquè és molt trist i perquè tu t'aproves i algun lloc vols ajudar i tampoc es deixen ajudar perquè estan acostumades a aquesta dinàmica i tractar-les de prop, si no ets un especialista com tu, és molt difícil, no pots ajudar així. Bueno, jo almenys m'he trobat i és difícil. I res, deixo això sobre la taula i també m'agrada molt sentir-vos a totes. Jo ja no tenia jo aquesta concepció. No conec que ningú, almenys no ho diuen, ho tenen. Llavors, i el tema de... Bueno, una pregunta per la Marina. A nosaltres hem tingut, bueno, tenim en acollida una família d'una família que ha vingut d'Ucraïna, però és una part de Rússia, i llavors sí que voldria saber si quin era, perquè clar, no tenim res del que ens diuen, i com podem accedir a gent que es pugui traduir del rus i que ens pugui donar un cop de mà. I ja està. A veure, sí. No sé si podem tenir alguna... Sí, va. A veure, alguna cosa... A veure, el que sí que fem són targetes sanitàries, el que sí encara no ens han tancat i encara pensem que la nostra feina és necessària, però sí que realment quan dius són 30 anys i haurien d'estar les coses millor, no estan. És a dir, que cada dia succeeixen noves coses i és això, posar la mirada en una visió integral de les dones, siguin les que siguin, siguin treballadors sexuals, siguin dones a presó, siguin dones... Clar, al final el denominador comú és que què passa amb nosaltres, no? Perquè no podem demanar una especificitat, no podem dir que tenim unes necessitats determinades perquè els serveis no s'adequen a nosaltres, no? Què passa amb les dones que consumeixen substàncies? No poden anar a una casa d'acollida, no? No pateixen violència? Una treballadora sexual, si va a denunciar una violació, se la creuran? O no? O diran que com és puta tot s'hi val, no? És que tot això és el nostre dia a dia, eh? I que una dona que és puta és mala mare, i hem de retirar la criatura, no? Una dona que té, és puta i VIH s'ha de posar en una gàbia per no contaminar, hem de tenir aquesta visió higienista, o hem d'apropar, no? Tot, bueno, part.
És això, una mica, i com apropar-se, apropar-se des de com ens apropem les dones, apropar-se, sí, des de no jutjar, des de l'escolta i des de tu què vols fer, això, endavant, jo estaré aquí per seguir-te, per acompanyar-te fins que tu em diguis que no vols, i això és el que fem. Sí, no, jo en aquest sentit, la part aquesta d'apropar-se és que jo és el que m'he trobat, no? Treballant amb vosaltres, que quan no veus que no les jutgen, dic, es que me dedico a esto, eh? Es que no sé què, i tu, que no, que jo vull saber por qué has venido, por qué no sé què, ah, molt bé. És com, però acabes de sentir, a mi no ho puedes dir. No, i és com, no, i com veus, molt gràcies, ja m'ho has dit, podem passar pàgina, i és com, però, no? I jo crec que és el que els agrada, tant, no haver de dir tres vegades, després de cada frase, com, no? Aquesta delica. Llavors dius, bueno, és que ja m'has dit que la primera frase era, em pots contestar-me la pregunta? Llavors, jo crec que és això, la manera d'apropar-se és això, doncs, bueno, ja t'has presentat, no? Però com presentar, anem a treballar juntes. I sobre la pregunta en concret, jo soc molt com la Mercè, hem de fer que tota aquesta gent accedeixi al sistema públic i en aquest cas és en el SAIR, Servei d'Atenció a l'Immigrat. És igual, ja el canviarem un dia, però de moment és on t'han d'anar. És la part pública que hi ha, qualsevol persona que tingui un dubte sobre estrangeria en aquesta ciutat ha d'anar al Servei d'Atenció a l'Immigrant, Estranger i Refugiat. Sí. Ara amb el Cava si parlem. I ahí creo que me resuenan las cosas, ¿no? El hecho es que el cómo acercarnos, ¿no?, a determinados contextos también es no dar por supuesto, no dar por presupuesto nada. Es verdad que no conocemos a personas con VIH, pero eso no significa que no tengan el VIH. Claro. Poder tener información disponible de temas de VIH, de salud sexual y demás, facilitará que si la persona te lo quiera comentar, te lo comentará, pero al menos tendrá a disposición el tema de la información. Yo creo que esto es importante, no presuponer, ¿no?, absolutamente nada en relación a nada. Es decir, y poder disponer de esa información también hará que las personas, si ven que hay información sobre VIH, ITS, sobre salud sexual, sobre derechos sexuales y reproductivos, hará de ese espacio a algún sitio donde realmente se pueda, de algo de lo que se podrá hablar. Si esto está ahí, de esto se podrá hablar. Y por tanto, facilitará que si eso ocurre, se puedan hacer las derivaciones. Entonces, quizá ese es el tema, ¿no? Para no juzgar, no presuponer. Y aquí ya abrimos grandes ventanas y grandes ventanales en el, ¿no?, en el abordaje de muchas de las interacciones y muchas de las vulnerabilidades que las personas que estamos atendiendo y las mujeres especialmente que estamos atendiendo estamos ahí incluidas. No queda. És que si no queda gravat. La tecnologia. En referència, bueno, gràcies a l'Estrella també. En referència a l'enquesta que deies, de Lluïsa, ens podeu donar una casa o algun local on s'han de reunir? O sigui, perquè clar, llegaran un lloc una persona que vulgui dir... Com jo avui he tornat a passar el mail d'elles per extendre'l a les associacions. Ah, perfecte. En quina associació sou? D'on sou vosaltres? No, nosaltres som de l'Hospital Clínic. Ah. Carmeta. Va. Suena, no? Sí. Sí. Bueno, pues después os ho... En todo caso, porque se quede grabado, en la página de nuestra asociación, en Creación Positiva, está, es decir, porque además la encuesta es online. Lo que hemos hecho es una cosa, pero tiene que ver con las experiencias propias, que es que a mí me molesta mucho hacer una encuesta, a mí me molesta ya el equipo, en principio, hacer una encuesta y no sabes cuáles son las preguntas. Entonces lo que hemos hecho es tener las preguntas que tú las puedes descargar para ver las que son y en un momento dado las puedas plantear y a la hora de te la puedas preparar porque somos bastante tiquismiquis, son 125 preguntas, o sea que es unido,
Pero es como, bueno, entonces es como que la gente pueda mirar que se pregunta, porque a partir de ahí o te las preparas o demás, y también facilita. Sobre todo estamos haciendo una cuestión nosotras, que es aquellas personas que tienen, aquellas mujeres que tienen más dificultades con tema de brecha digital, diversidad sensorial varias, ¿vale? Diferentes diversidades, ¿eh? Funcionales, es que alguna de nosotras o le facilitamos el espacio del ordenador para que lo puedan tener, o las hemos sacado en papel, que les dejan rellenadas y luego nos las pasan a nosotras para que de forma conciencial las vayamos introduciendo a nosotras, que es otra opción, ¿eh? Que si alguna, si conocéis de alguien que lo quiera hacer, pues tiene estas diversas formas para poderlas hacer. Pero bueno, es que somos un poco frikis, somos a muchas preguntas. Moltes gràcies a totes les que heu assistit i les que esteu fins al, bueno, fins al final insistint en tota la feina aquesta. I bueno, aquest és un acte que hem fet a la xarxa, de tant en tant n'hem fet diversos actes. Si voleu informació, doncs podeu deixar els vostres mails. I a través de Cal Dona també tot el que fem doncs es va publicitar i bueno, passem a una petita celebració. Molt bé.